Ei, hola a tots, feia dies, que no ens vèiem. Bueno, a l'últim t'has volgut venir. Sé que l'Antonio va parlar de mi i li dono les gràcies. I si ara estic aquí, també és gràcies a ell, perquè ha insistit. Però mira, només vull que sapigueu el per què no estic ara amb el món del vi, sinó perquè, mireu que tinc aquí al costat, vale? Ara estic així. Això és un codi civil. Aquí, a veure, abans que se m'ha... Avui tinc sessió, mireu, a veure si ho veieu, no sé si es veu o no, però cada dia estic connectada aquí amb els meus companys, faig dos mòduls, un és família, l'altre és civil, ja he fet penal, vol dir que podria ser fins i tot una advocada vostra de penal, espero que no, vale? I ja em veieu, estudiant, preparant exàmens, n'he passat uns quants, però encara me'n falten molts. I a més, canvi de vida. Un canvi de vida que em porta a viure a lluny de Terrassa. Bueno, no tan lluny, després d'haver viscut a Itàlia, que voleu que sigui la Garriga. I... Però no us penseu que abandono el món del vi. Que va, al contrari, el món del vi no l'abandonaré mai. Serà sempre la meva passió, però només una passió. I sí, us puc fer un tast, perquè aquests dies la veritat és que... estic tastant vins i estic tastant vins solidaris. Amb el Xavi, que serà el meu futur marit, ja us ho dic ara, vale? Perquè si tot va bé em caso aquest estiu, bueno, ja suposo que l'Antoni us ho ha dit, però si no, ja us ho dic jo ara, vale? El que estem fent és comprar molts vins solidaris per ajudar, ja sigui a iniciatives com pot ser Jo em corono, o el Covid, la investigació del Covid, també a iniciatives, tot solidari, perquè considero que és un moment que ens hem d'ajudar tots plegats. Ens ve Estem vivint uns moments difícils, però encara ens en venen de més complicats. Molta gent s'està quedant sense feina, el món del vi està patint moltíssim, doncs per tant, per què no? Vins solidaris. I, bueno, us ensenyaré alguns a veure si... Bueno, fareu ara un recorregut per mi, vale? Amb mi, vale? Feu un recorregut un moment, perquè en tinc per aquí, pel menjador... Ah, després us ensenyaré, bueno, aneu veient, vale? A veure si els veieu. Els veieu aquests? Ah, espereu. Vale? Aquí en tenim un, vale? Que aquest és el que vam comprar a Castelldancús. Castelldancús va fer una iniciativa que va ser per ajudar el Col·legi de Metges. Aquí hi ha un dels nostres preferits, que per nosaltres significa molt aquest celler, que és molt maco, que és un celler de la Terra Alta, vale? Que està fet per italians i una catalana. Per tant, té molt a veure amb mi. I ja ho veieu, amb aquests vam fer el Jo em corono. I aquí és la caixa solidària que ha fet el Priorat. Compraves amb aquesta caixa solidària del Priorat, vale? A part d'ajudar els viticultors, que és una de les coses que es necessiten molt ara, també estan ajudant a la investigació. Mira, puc fer una cosa. Després, amb els meus companys de curs, els hi puc preguntar si volen que cati un vi per vosaltres i que en triïn un, vale? I us el presentaré. Encara, home, m'encantaria presentar-vos... No, no, els deixarem ells, que triïn. Ah, i ara a veure si puc sortir a fora i us puc ensenyar el que serà les vistes... Espera, que aquesta costa molt, eh? L'obrim, bueno. Les vistes de on... No sé si ara el contrallum es veurà. Bah, no es veu res. És un contrallum, però... cap allà al fons hi ha unes muntanyes. Pues, això és el món on aniré a viure d'aquí poc. Bueno, ara també hi soc perquè hi treballo, faig pràctiques al despatx i bueno, que us estimo molt i que a veure si després els meus companys em diuen quin vi puc tastar. Vale? I us el presento. Un petó a tots. Us estimo, us trobo a faltar i espero que ben aviat puguem fer un altre tast junts. Riure, i necessito aquelles abraçades que ens fèiem. Molt, les necessito molt. I gràcies, Antonio. Sin ti no hubiese hecho este vídeo, te lo juro que me da mucha vergüenza. Un petó ben gran a tots. Adéu, guapos.